Hola a totes i a tots. Anem a fer la representació gràfica d'una funció. Si tenim funció de és igual a 2x menys 3, el primer que hem de fer és fer una taula de valors. Aquí posem la x i aquí posem el valor del que seria la funció. Llavors el que fem és assignar diferents valors a la x. Podem agafar els valors que vulguem. Quan més petits, més fàcil de fer la taula de valors. Podeu agafar l'1, el 2, el 3... Jo agafo l'1, el 0 i el menys 1. Li donem valors a la x. I ara, per cada valor de la x, trobem el valor de la funció. És a dir, si x val 1, aquesta funció seria 2 multiplicat per x, que és 1, menys 3, 2 per 1 és 2, menys 3 seria menys 1. Amb la qual cosa, si la x val 1, la funció valdria menys 1. Si la x val 0, quant valdria la funció? Doncs 2 multiplicat per 0 menys 3. 2 per 0 és 0, menys 3, menys 3. Si la x val 0, la funció val menys 3. I si la x val menys 1, quant valdria la funció? Doncs 2 multiplicat pel valor de la x, que és menys 1, menys 3... 2 multiplicat per menys 1 seria menys 2, i menys 2, menys 3, menys 5. Un cop que tenim feta aquesta taula de valors, el que anem a fer és la representació gràfica amb uns eixos de coordinades. Un cop que tenim dibuixat els nostres eixos de coordinades, el nostre sistema de representació en el pla, on tenim l'eix de les x i l'eix de les y, anem a representar aquests tres punts que marcaran la nostra recta. El primer punt és un punt que està localitzat a la x 1, és a dir, aquí l'eix de les x en l'1, i la funció la representarem en l'eix de la y. Doncs la funció, si x val 1, y valdrà menys 1. Vale? Si x val 1, la y menys 1. Aquest punt d'aquí és 1 menys 1. Si la x val 0, la y val menys 3. Aquest punt d'aquí és 0 menys 3. I si la x val menys 1, la y val menys 5. I ara sí, ja podem fer la nostra recta que passa per aquests tres punts. D'acord? Tan fàcil com això. Practiqueu perquè és només pràctica, i dibuixeu amb una mica més de rigor que jo i us sortirà absolutament perfecte. Ciao, petons, abraçades, adeu.